Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al debat que farem amb motiu de les eleccions municipals 2015 de Sant Vicenç dels Horts. A continuació donarem la paraula als diferents candidats i candidates a aquestes eleccions que ens presentaran alguna de les propostes que ens porten sobre el tema de l'atur. Li donem la paraula, primer de tot, al candidat Miguel Comino del PSC. Sí, nosaltres estem molt preocupats per la situació que està vivint Sant Vicenç dels Horts, amb gairebé 3.000 persones aturades i 1.500 persones que no reben cap ingrés al final de mes. Per això el que proposem és incentivar polítiques de suport a les empreses a Sant Vicenç dels Horts. Hem de millorar els nostres polígons industrials i potencialment també la finestreta única empresarial per facilitar tots els tràmits a les empreses del nostre municipi. Volem fer plans d'ocupació, volem incentivar els plans d'ocupació perquè hi hagi més vicentins i vicentines que trobin feina a Sant Vicenç dels Horts. I el que farem també és incentivar la contractació de persones aturades, donar suport als emprenedors i a les emprenedores i posar en marxa un pla de suport a les cooperatives al nostre municipi. Després d'haver escoltat les propostes del candidat socialista Miguel Comino, li donem la paraula al candidat de Junts per Sant Vicenç, Oriol Junqueras.